En aquests moments ja han vist vostès, es troben ja al lloc on s'havia de començar aquesta desfilada de la gent de Vinaròs. Veuen vostès que bastants de pobles de la mateixa comunitat valenciana estaven representats aquí en aquesta cavalgada o desfilada dels Reis. En aquests moments estem ja davant del mateix Ajuntament on estaven les primeres autoritats de tota la comunitat valenciana presenciant aquesta desfilada del Reine. Aquí tenen, han vist vostès, a la Fallera Major de València, la Fallera també, o Reina de Festes de la Magdalena de Castelló, i també la Fallera o Reina del Foc d'Alacant. En aquests moments els estem oferint un petit resum de la moltíssima gent de la mateixa comunitat que ve assistir, i com sempre ha assistit tots els anys convidats per la ciutat de València en aquesta desfilada del Reine. En esta maravillosa carroza que Buñol trae a Valencia, junto a sus respectivas cortes de honor, cuenta la cruz. Trae la artística de Buñol a Valencia, Capi Casal del Reine, una reproducción en flor del Mundial. Y por ejemplo, esto y la carroza que antes he mencionado, que está realizada en la totalidad por los hombres y mujeres de esta sociedad. Que son la torta de caja, el bollo a nuestras falleras mayores, así como unos pergaminos de reproducciones de la mención de honor y las insignias de los feos. Els pobles que anaven passant, al passar per aquesta tribuna on estaven les primeres autoritats de la comunitat i també de la població, la ciutat de València, anaven fent-li un lliurament dels pastissos típics, també de les ceràmiques pròpies de les mateixes poblacions. Vostès també podran comprovar com Vinaròs va fer el que normalment ens coneixen a tot arreu del món, els vinarossencs, els llangostins de Vinaròs, que van poder tastar-ho bastanta gent. En aquests moments estan fent el ball típic de la població de Villena.
és gràcies al grup de danses del Quart de Poblet. Que assolava el Quart de Poblet en el 1723, dia, el 9 de juny. Els focs de pirotècnia, també Quart de Poblet, eren presents en aquests moments. Veuen vostès de que el foc, com no, el foc està present en totes el que representa les falles a València. Aplaudiment per a aquests treballs del Xame d'Orfeu. Pensant la participació de Quart de Poblet, us arriba la banda de quart, que va a la música del seu director, en Vicente. Continuem oferint-los una petita mostra del folklore i de la cavalgata del Reine. Vostès podran comprovar també l'espectacularitat de la gent que fa possible el Carnaval a Vinaròs.
que està al pis. I per tota aquesta gent que forma la torreta. I venen per allà, ens salem vent a Vinaròs, bella ciutat de la província de Castelló de la Plana. Es troba situada en la frontera entre Catalunya i la Comunitat Valenciana. És porta oberta d'Aragó fins al mar. Ciutat marítima de l'anomenada Costa Dorada, que els oferís un gran aspecte de la comarca del Baix Maestrat. És un poble dinàmic, progressista, que vol tot lo nou, alegre i bulliciós. El caràcter del poble vinarosense té mesclat la magnificència de les grans capitals i la senzillesa de les belles alqueries valencianes. Són moltes les festes que allí es celebren, però principalment són les festes del Carnaval, que nasqueren fa ara 9 anys. Es celebren en la setmana abans a l'inici de la Quaresma. No podem oblidar de Vinaròs la seva gastronomia. Ciutat cara al mar presenta una gran varietat de plats, tots ells basats en el peix i el marí. Sent el llagostí amb totes les seues preparacions, el més prestigiós. I després de la presentació que aquesta senyoreta feia del Carnaval de Vinaròs, de la terra del Baix Maestrat, de Vinaròs en suma, començava amb el so característic, aquí ho poden veure vostès, amb el so característic de Sant Peiros de Pobals, la representació del Carnaval vinarosenc en aquesta cavalcata, la gran cavalcada del Reine. La primera marxa del Carnaval, el primer so del Carnaval, aquí, a la plaça del País Valencià. Hi ha que dir que els valencians de moment estan meravellats per aquest ritme, per aquesta posta en escena dels integrants de la primera de les comparses que desfilen en aquesta gran cavalcada. La comparsa Els Quals.
Les càmeres de Tele3 seguint aquí en directe per a tota la població de Vinaròs la gran cavalcada del Regne en la que per primera vegada el Carnaval de Vinaròs, la majoria de les comparses de Vinaròs estan aquí presents per a poder d'alguna manera transmetre la magnificència del Carnaval vinaròsenc a lo que és la capital de la Comunitat Valenciana. Els zambeiros de Pobals, com diem, ficant la primera nota musical, la primera gran escenografia, la primera gran mostra del Carnaval vinaròsenc en aquesta gran mostra, perquè en realitat el que avui fa Vinaròs, aquí a la capital de la Comunitat Valenciana, és ficar de palès, demostrant el que és i el que pot ser encara més en aquest proper desè aniversari el Carnaval vinaròsenc. Tenim ja davant de nosaltres a la comparsa El Pilar, que ja podran veure vostès enguany en aquest Carnaval 91 i en aquesta primera mostra aquí a la capital de la província, capital de la regió, faran gala de les dues disfresses, la d'enguany i la de l'any passat. Realment molt és l'ambient que reina aquí al carrer, a l'antic carrer Generalíssim, avui en dia avinguda del País Valencià, per a presenciar en directe aquesta magnífica posta en escena del Carnaval vinaròsenc. El ritme, les cançons, els pitos, la música ens arriba per tots els llocs, encara que naturalment no és exactament el mateix ritme, la mateixa música que sentim a Vinaròs. Alguna mancança en quant a música, però naturalment els components de les diverses comparses, com estan fent en aquests moments la comparsa El Pilar, no es dona per defraudar i continua ballant, continua ficant-lo tot perquè el públic de València conegui aquesta petita mostra del Carnaval vinaròsenc. Els micròfons disposats per les càmeres de Tele3 arreplegant el so en directe, les imatges en directe de lo que és aquesta gran cavalcada del Reine en la que per primera vegada, com diem, el Carnaval de Vinaròs se fica de manifest, es dona a conèixer a tots els valencians. Totes les càmeres que tenim disposades al llarg d'aquest carrer per a poder arreplegar en diversos angles el que és aquesta gran desfilada del Carnaval de Vinaròs a València. Cadascuna de les comparses han enviat la seva representació aquí a la capital de la Comunitat Valenciana. En aquest moment estem contemplant ja la comparsa Tomba i Tomba, fent gala d'aquesta magnífica disfressa, guanyant-se també, com poden contemplar, els aplaudiments del públic valencià. Una disfressa seguint sempre la tònica habitual d'aquesta comparsa, la Tomba i Tomba, seguint la línia precolombina. Les maraques no poden faltar, la música en directe, aquí a la plaça, al carrer del País Valencià, al cor de la ciutat de València, el Carnaval vinaròsenc. Sí, quan el darrer dia del Carnaval de Vinaròs la gent es pensava que aquí podíem desfilar, realment pareixia una cosa llunyana, però aquí estem, contemplant com s'estan movent cadascun dels integrants de les diverses comparses. La comparsa Tomba i Tomba no l'hem tingut amb nosaltres quan veníem amb el tren, però aquí la tenim, desfilant naturalment davant de tota la gent de València. Quatre són les carrosses que al llarg d'aquesta desfilada, i només en quant al Carnaval vinaròsenc podem contemplar. En cadascuna d'elles podran veure com s'alberen quatre reines de les diverses comparses. Aquí veiem en primer lloc la reina de la comparsa El Pilar. Detrás d'ella, la reina Reino de la comparsa Els Poals. També la reina, naturalment, de la comparsa Tomba i Tomba. I una disfressa de l'any passat, però que naturalment en aquesta magnífica presència lluís aquí dintre d'aquesta primera gran cavalcada del Reine, gran cavalcada en el que fa al Carnaval vinaròsenc. I una comparsa dona lloc a una altra, la petita representació del Carnaval vinaròsenc. Ahir tenim ja amb nosaltres a la comparsa de la penya madridista. Naturalment, tots vostès ja saben com és la seva magnífica disfressa, però també aquí a València ha estat molt ben rebuda.
Nosaltres també tenim, a més d'un mig de comunicació social, hem pogut veure com també les càmeres de Canal 9 i confiem que aquesta retransmissió, que en diferit s'arribarà a tots vostès, pugui també estar presenciada per tots els vinarrosencs a través de les càmeres de Canal 9. Nosaltres seguim aquí, com diem, presenciant, gaudint. Realment ens sentim emocionats de veure com el públic valencià està rebent aquesta magnífica mostra del Carnaval vinarrosenc. Totes les comparses, cadascun dels membres, realment quasi podríem dir emocionats, perquè si a les retransmissions a Vinaròs diem que el públic de Vinaròs és una mica reaci a aplaudir, aquí els aplaudiments són força aplaudits. No força aplaudits, sinó que cadascun dels membres, cadascuna de les comparses està guanyant força aplaudiments. Quasi podríem dir que li fiquen encara més ganes que a Vinaròs. I és que, claro, aquí hi ha que demostrar el que és el Carnaval, i realment ho estan fent. La comparsa Com Xalem, amb els seus passeigs habituals, en aquesta disfressa de maldecaps o malentesos. Realment incalculable la gent que hem pogut veure avui en tot el que és el llarg recorregut d'aquesta cavalcada del Regne, realment incontable, i que suposem transmitiran la magnificència del Carnaval vinarrosenc a totes aquelles persones que no estan aquí en directe presenciant el Carnaval de Vinaròs. Detrás de la comparsa Com Xalem, la comparsa Els Xocolaters. El nom és vinarrosenc. Ahí els tenim, en aquesta disfressa de l'any 91, la comparsa Els Xocolaters. A ritme de pito, Melchor marcant el pas i desfilant davant del públic valencià, davant de les càmeres de Tele3, de Canal 21, la televisió local de Vinaròs, en aquesta gran mostra del Carnaval vinarrosenc. Petita mostra, però gran per el que significa, pel gran significat que pot tindre en quant a la projecció, en quant a la promoció del Carnaval vinarrosenc. I de la comparsa Els Xocolaters ja tenim davant de nosaltres a la comparsa de la penya Pan i Toros. En aquesta disfressa que, com nosaltres diem, entre Sartineta i Llobarro del Mediterrani, és normalment en fantasia marina. Continuem aquí, al carrer, a l'avinguda del País Valencià, front a l'Ajuntament, contemplant aquesta magnífica mostra del Carnaval vinarrosenc a terres valencianes. Costa de presa. Cal dir que els tractoristes no són del poble, però també estan portant el tractor molt poquet a poquet perquè el públic de València pugui contemplar les reines que en aquesta ocasió tenim davant de les nostres càmeres. La reina de la comparsa Els Xocolaters. La reina de la comparsa detrás de Xocolaters. La reina no és l'original, deu ser la substituta de la comparsa Com Xalem. I naturalment també la del kàrting. I la reina de la comparsa Pan i Toros. 4 magnífiques reines, 4 mostres del Carnaval vinarrosenc a la capital de la Comunitat Valenciana. Ja la segona de les nostres càmeres està replegant a la comparsa, a la representació de la comparsa Pensat i Fet. Suposem que molt pronte podrem veure ja a Carrasco, suposem també que muntant el numeret com fa a Vinaròs. El rei de la comparsa avui li tocarà en terra. El Carnaval de Vinaròs a València, a la capital de la comunitat, demostrant el que és i el que pot arribar a ser encara en un futur el gran magnífic, ja ho diem, aquí tenim a Carrasco ja, pito a la boca, naturalment, muntant el numeret, fent participar la gent, perquè el Carnaval és participació. Ahí està la gent disfrutant, aplaudint, gaudint d'aquesta manifestació entre folclòrica i cultural que representa el Carnaval de Vinaròs. Girigonses. Ahí tenim a Carrasco, naturalment, forts aplaudiments per a ell, se ho mereix tot, ahí està.
El Carnaval de Vinaròs, de tot el que han vist fins ara, és el que realment al públic els està agradant. Ha trencat la tònica de tot el que havíem vist fins ara. Entre el folclorisme, el Carnaval s'està guanyant l'aplaudiment de tot el públic valencià. I ja tenim l'estandard de la comparsa de la penya o del club karting. En aquests magnífics alerons, realment també molt ben acollit pel públic. Estem escoltant molts més aplaudiments que no a Vinaròs. Avui sembla que la gent s'ha pres molt en sèrio això de la representació del poble, de la representació del Carnaval, i és molta de les ganes que estan ficant per a que tot isque bé. I realment està eixint perfectament. Van participar la gent, i ho hem vist ja abans de començar la gran desfilada, en els preparatius de que feien ballar la gent. I és que el Carnaval és participació, el Carnaval significa festa, i és una gran festa la que la gent de Vinaròs, els representants de cadascuna de les comparses, estan oferint a tot el públic de València en aquesta cavalcada del Regne, inici de les festes de les Falles 91. A pesar de l'adelantat de l'hora, la gent continua ahí, sentaeta. Les darreres files plantats, però aquí ningú es mou per a contemplar en directe, en viu, el Carnaval vinaròsenc. Ja tenim davant de nosaltres a una altra de les comparses del Carnaval de Vinaròs. Carnaval La Colla. La comparsa juntament a Jalim i Alcatre, que naturalment no està present aquí, perquè ja saben vostès que els seus distreces són alquilades. La Colla, una de les pioneres, com estem escoltant per la megafonia exterior que fa la presentadora, la presenta com una de les pioneres del Carnaval de Vinaròs. Hi ha que dir que alguna de les comparses pretenia arribar aquí a València amb més gent, amb més components, però degut a que tan sols podien ser 600 persones, ja ha tingut que fer aquesta, podríem dir, aquesta selecció, entre 20 i 25 persones per cadascuna de les comparses. Una mostra, una petita mostra, insistim, del que és el Carnaval de Vinaròs. I cal dir que algú es preguntava al principi que si aquí estàvem tot el poble. Pues no, el Carnaval és molt més gran, sinó que vinguin a Vinaròs i que ho veiguen. Veniu a Vinaròs i veureu el que és el Carnaval en directe, en viu, perquè la festa a Vinaròs la vivim al carrer. Ja tenim davant de les nostres pantalles a les reines de les comparses, al Lío Montipío i la comparsa Pensat i Fet. En segon lloc, la música ens arribarà més prop. La reina de la comparsa de la penya madridista i Txelo, la més marxosa de la colla. Si diem que el Carnaval de Vinaròs és participació, naturalment cal fer participar al públic i demostrar-li fins a on som capaços. Ahí els tenien, els representants de les diverses comparses fent entrega d'allò que a Vinaròs se mos coneix quasi per tot arreu. Els llangostins de Vinaròs, propaganda del poble que no falte. La gent de moment no s'agolpa, en comproven el primer, demanaran el segon. Naturalment, a part dels llangostins, són altres les coses que s'estan oferint, a part de les pegatines de Vinaròs ara i sempre, pegatines del Carnaval, caixetes de mixtos, tot allò que significa promoció del nostre poble. En aquesta, podríem dir, oportunitat que se'ns ha oferit a raïs de les festes de les Falles 91, en aquesta gran cavalcada del Regne. I la comparsa Pensat i Fet ja, veiem allà al fons, una de les nostres càmeres, la número 2, està replegant-la, a part de la comparsa esta que estem veient en aquests moments, ahí carril en el pit de la boca, la comparsa de la Marxeta 87, en marxa com sempre, la maraca a les mans. La porta estàndard de la comparsa Els Dormilons. I no se n'ha dormit. Aquesta tarda, quan pujàvem cap a l'estació, tots en fila amb el xandall i com han canviat. Ahí els tenim, lluint aquesta magnífica disfressa, disseny de mà de Batiste, sol, lluna i estrelles, que lluïssen amb llum pròpia aquí, a la capital de la Comunitat Valenciana, a València, davant de l'Ajuntament, al carrer, a l'avinguda del País Valencià, la comparsa Els Dormilons, que enguany celebren aquest 5è aniversari i que res millor que poder desfilar a la capital de lo que és la Comunitat Valenciana. Bon ritme el que porten els representants del Carnaval vinaròsenc, la comparsa de la Penya València. Ahí estan, fent el que normalment fan al Carnaval de Vinaròs, aportant-li marxa. Aquest numeret que tenen ja molt ben ensaiat i que també, com poden contemplar tots vostès, s'estan guanyant l'aplaudiment de tot el públic d'aquí de la capital.
del circuit. Hemos dia per part de l'organització que estava entre els 3 i els 4 quilòmetres. Pràcticament, no sé si quasi el doble que a Vinaròs, i després de la marxa que han portat el tren, però aquí els tenim, els representants del Carnaval vinarosenc, en aquests moments la Penya València, ballant sense parar, perquè aquí naturalment no caben que hi hagin mals de peus ni res per l'estil. Hi ha que deixar ben alt el pavelló de Vinaròs. I una altra de les comparses del Carnaval vinarosenc, la comparsa La Ullà. Agustinet, que no pot faltar en cap desfilada. Sempre van com les galeres, com més d'una vegada ens diu ell, obrint detrás del portaestandard a la comparsa Ullà, en aquesta magnífica disfressa, que com ja coneixeran vostès, disfressa, carrossa. El conjunt general va ser la guanyadora del premi del trofeu Dormilons en aquesta edició de l'any 91. La comparsa Ullà, ficant-li llum, ficant-li color, fent participar a la gent de la capital en aquesta gran cavalcada del regne. Més d'algú s'està quedant en aquests moments a la boca oberta perquè no s'esperaven el que era el Carnaval de Vinaròs. La magnificència dels trajes, la gran quantitat de lluentons, la gran qualitat en quant a les teles que s'utilitzen. Realment, amb els dissenys extraordinaris com aquests que estem contemplant de Juan Lozano, fan que el Carnaval de Vinaròs avui comença a ser conegut aquí a la capital. Esperem que el Carnaval, que significarà el 10è aniversari, sigui l'estallido, sigui el clímax en quant a la gent que es pugui visitar. Les càmeres de Tele3 filmant aquí per a poder-lo retransmetre després a tot Vinaròs aquesta gran cavalcada del regne amb la participació de les comparses del Carnaval de Vinaròs. Comparses de l'any 91 i que estan donant, com diem més d'una vegada, ho estan fent molt bé, deixant el pavelló de Vinaròs el més alt possible. Això, a part de que per ells també significa festa, està significant festa, és representar, és promocionar Vinaròs, és promocionar el Carnaval vinarosenc. Ja número 2 també s'arreplega la carrossa que, com diem, malbeca cada una d'elles a 4 de reines. La reina de la comparsa Els Dormilons, la reina de la comparsa, si no fallem, de la Penya València, la reina de la comparsa Marxeta 87 i, com no, al punt més alt, la reina de la Ullà. Abans hemos dit per part de l'organització que volien fer entrega d'uns trofeus als representants, a les primeres autoritats. Naturalment, trofeus aquests, ja deuen conèixer tots vostès, aquesta mitja lluna simbolitza amb una espècie de sardineta que simbolitza el Carnaval de Vinaròs. Volien fer entrega a les primeres autoritats. Cal dir que no hem vist encara ni a l'alcaldessa, ni, com se'ns dia aquesta tarda, que també estaria present el president de la Generalitat. Ramon Bofill, alcalde de Vinaròs, junt al president de la comissió organitzadora, en aquests moments li fa entrega d'aquest trofeu a la fallera major de les falles de València 91. Els aplaudiments de la gent i la que tenim al costat, efectivament, el senyor Toni Martínez li volia donar a l'alcaldessa, però naturalment no es troba present. Aquí al palco central, junt a la fallera major, també està la representació de la província de Castelló amb la reina de les festes, festes que estan a punt d'acabar i que aquí a València estan començant. La reina de les festes de la Madalena i l'altra deu ser la reina de les festes d'Alacant. Efectivament, ens diu Estacio que és la reina del foc, s'anomena Alacant. I el que no pot faltar, la representació del nostre poble, un cove ple de llangostins. Les gràcies no falten, després de xupar els dits. Continuem aquí, a la plaça del País Valencià, davant de l'Ajuntament, presenciant com va discorrint la gran cavalcada del regne, la primera mostra del Carnaval vinarosenc, que en conjunt totes les comparses presenten fora de la nostra terra, de Vinaròs, deixant el nom de Vinaròs realment molt alt.
i Marli portant l'estandard de la comparsa La Morterada. Pito, maraca i estandarte. Mentre mirem el monitor, mentre mirem a la gent com desfila, també mirem a la gent com està contemplant, com està gaudint d'aquest magnífic espectacle que significa el Carnaval de Vinaròs. Perfecte la coreografia que la comparsa La Morterada està presentant. Molt elogiada la seva disfressa. Ritme que no falta al Carnaval. Aquí nosaltres ens hem presentat, ens hem muntat la nostra particular paraeta per a poder contemplar, per a poder retransmetre a tots vostès el que està sent aquesta gran cavalcada del Regne, amb la participació de la majoria de les comparses del Carnaval vinarosenc. I ja veiem, home, han canviat el portaestandard i també l'estandard, el dia que pesava molt. Ahí tenim l'estandard de la Penya Barça. Algú, efectivament, el tenim ja davant de les nostres càmeres, la Penya Barça, en aquesta magnífica disfressa que hem presentat enguany. La Penya Barça. Algú li dia, una senyora tenim aquí al costat que deia que aquestes estrelles pareixen aspiradores, i és que tots els que han passat abans han anat tirant coses. Fixen en aquest moviment, com estan merejant paperets, herbetes, floretes que tenim en terra. La Penya Barça, desfilant aquí, al carrer, a l'avinguda del País Valencià, front a l'Ajuntament, davant de les càmeres de Tele3, Canal 21, la televisió local de Vinaròs, apropant-nos a aquesta magnífica festa que està representant la gran cavalcada del Regne, amb la participació, insistim una vegada més, del Carnaval vinarosenc. Una altra de les carrosses, la carrossa. En aquests moments encara no podem contemplar perfectament quines són les reines que tenim davant de nosaltres. La primera sí que la veiem, és la reina representant de la comparsa, la d'Esmoros. La segona, la comparsa, és el traje de l'any passat, de la Penya Barça, i ha passat però volant. Hi ha que veure la marxa que es porta el portaestandard del Totorri. Hem decidit portar la disfressa de l'any passat, possiblement perquè té més colorido, més vol, però hi estan, amb la marxeta característica que en cada desfilada del Carnaval es caracteritza. Fan ballar realment a la gent, es fan disfrutar. Ahí tenim els components, els representants de la comparsa Totorri. El nostre càmera que se'n fa creus de la gran quantitat de gent que està presenciant aquesta magnífica gran cavalcada, aquesta mostra del Carnaval vinarosenc, el que és la capital de la província, la capital de la Comunitat Valenciana. El Carnaval de Vinaròs en directe a València, si no per la tele, a peu de carrer. Com saben tots vostès, aquí la música estan ficant a través de les carrosses, megafonia que li dona una mica més d'ambient a aquesta gran cavalcada. I naturalment no podia faltar, amb la seva disfressa entrena la comparsa Els Cherokees. Per la megafonia, ahí exterior, que arriba, suposem que amb alguna dificultat de vostès, la presentadora d'aquest acte ha fet la presentació dels Cherokees dient que a més de comparsa són un club, són algo més que un club de futbol sala, de handball. Els Cherokees, tota una institució a Vinaròs i avui aquí, a la gran cavalcada del Regne a València. La seva disfressa entrena. Ja saben tots vostès que enguany la comparsa del Barranc portava una disfressa que era alquilada i per això suposem que per aquest moment de la gran cavalcada del Regne han decidit aportar la que lluïen a Vinaròs la cavalcada de l'any passat. Ahí tenim la comparsa El Barranc amb un ritme endiablat, quasi diria jo. Efectivament, ballant sense parar. Són els membres de la comparsa El Barranc.
comparsa El Barranc, una també de les quasi, podem dir, pioneres del carnaval, perquè ja són molts els anys que desfilen a Vinaròs, i avui aquí, a la gran cavalcada del Regne, marxa maraca, ambient el carnaval de Vinaròs a València. I de la comparsa El Barranc, l'altra representació de la comparsa Ni Fu Ni Fa, amb aquesta magnífica disfressa que ells anomenen más lentejuelas que una tienda, més lluentons que la botiga. Fèlix portant l'estandard, naturalment, en marxa. I ahir, passeig de rigor, coreografia que no falte, la música, la maraca, les lluentons que lluixen amb llum propi en aquesta nit de València, amb aquesta, més que nit, matinada quasi ja. La 1:30 de la nit i aquí estem, en directe. Vostès suposem que ho estaran ben naturalment, ho tenen que estar ben en diferit, però la festa aquí l'estem vivint nosaltres en directe en aquest moment. El Carnaval de Vinaròs, a la capital, el Carnaval ja fan els carrers de València, quedant-se amb la gent, perquè cal dir-lo clar. Penso que ningú s'esperava que el Carnaval de Vinaròs, si no l'havien presenciat en directe, arribés tan alt. Aquesta representació del Carnaval vinaròsenc realment està mereixent realment els elogis de tot el públic, d'algunes de les autoritats que hem pogut saludar al principi i també, com no, de les falleres que estan al palco d'honor. En aquesta tarima que alberga les falleres de València, a la fallera major, a la reina de les festes de Castelló i, com no, a la reina de les festes d'Alacant, a la reina del foc. La carrossa, ahir veiem amb un rei una mica, es comunica que se fem mal, sempre té que haver algun perill d'accident. Però la reina de la comparsa és Cherokee, la comparsa tota orri. Dos reines veiem de la comparsa Ni Fu Ni Fa. Els tractorets que de vegades fan aquest soroll que ens arriba en aquests moments, però això és el carnaval. El carnaval naturalment és això, participació, festa. I realment això és el que estem contemplant aquí, en aquest reportatge, que en aquests moments diu arribar a tots vostès, a través, naturalment, de Tele3, el canal 21, desplaçat a València. Participació i promoció de Vinaròs. La carrossa bar de la comparsa Ullà, un bar mòbil que realment ha agradat a tot el públic de Vinaròs. Han oferit beguda, naturalment els llangostins, a més, com us diem, tota una sèrie de records del nostre poble, caixetes de mistos, pegatines del carnaval. I, naturalment, ho estan repartint amb gràcia. Ho estan repartint guanyant-se, quasi diríem, el carinyo del públic de València. Si no, contemplen, contemplen. El Carnaval de Vinaròs, als carrers de València, el Carnaval 91, perquè el 92, amb aquest 10è aniversari, pot ser el 9 de març. Els membres de la comissió organitzadora, membres de les comparses, repartint, mentre uns altres, naturalment, seguint oferint la festa. El ball sense parar. La comparsa de nou del Pensat i Fet. Allà al fons, en aquesta magnífica il·luminació que aquí, en aquest començament de les festes falleres, ofereix la ciutat de València i lluint la comparsa de la Pan i Toros. A ritme de la nit, la música que ens ofereix a través de la carrossa i que fa ballar al públic de València, al públic de Vinaròs. No només tenim una càmera, naturalment, a lo que és podríem dir, el punt central davant de l'Ajuntament, sinó a carrers més estrets, on la gent s'agolpa i, naturalment, se submergeix en lo que és la festa carnavalera, la festa del color, la festa de la llum, la festa del ball i la música. Festa de la participació, perquè veiem que els valencians s'uneixen molt pronte a lo que és la coreografia pròpia de cadascuna de les comparses. Les reines, reinos o reines, a saber com caldria dir-los, anomenar-los. Ahí els tenim.
La nit avança, però naturalment la festa continua. I continua en un magnífic ambient. Un ambient realment de festa. Una festa que Vinaròs ha traslladat a tot el públic de la capital de la comunitat en aquesta mostra del Carnaval vinaròsenc. Una mostra, una promoció del Carnaval a la capital de la comunitat valenciana. Novament la comparsa de la tomba i tomba, i aquí ho veuen. No només la gent de València, perquè suposem que en aquesta careta no ho deu ser. Però ahí estan, participant, fent ballar al públic, donant-se a conèixer. Perquè el públic també vol això, vol festa, vol participació. Les càmeres de Tele3, seguint aquesta gran cavalcada del regne al llarg de lo que és el recorregut, pràcticament quasi 4 quilòmetres. Però ahí estan les càmeres de Tele3, seguint amb detall aquesta gran cavalcada, la comparsa El Pilar. I la càmera número 2 ens ofereix imatges d'un altre carrer amb els Poals. Ahí els tenim, la comparsa Els Poals, els Sambeiros de Poals, naturalment, amb el seu so característic. Algo que ha trencat, com diem, són els que obrin, podríem dir, aquesta magnífica gran cavalcada. I són els que més fan ballar la gent. Ahí ho estan veient vostès. La participació del públic jove i no tan jove de València, entrant a la festa, participant directament, submergint-se en aquest carnaval que per un dia Vinaròs ha traslladat a la capital de la comunitat. El carrer de València. Ahí estarem vostès. I no li entre, podríem dir, el cuquet de vindre a Vinaròs per carnaval, i ja no sabem què dir-li. Els Sambeiros de Poals i els components de la comparsa, tots junts, amb aquesta disfressa que ells anomenen follaje primaveral, realment ideal, com veuen, per a fer participar fins al més tímid. El Carnaval de Vinaròs, la festa del Carnaval, i és que el Carnaval vinaròsenc és un Carnaval diferent. Això és el que d'alguna manera avui s'intenta vendre a la capital de la comunitat. El Carnaval de Vinaròs, a part de ser disfresses, a part de ser molta lluentor, és un Carnaval espectacle, un Carnaval obert, participatiu. I les balles que no poden aguantar la gent. Aquestes tanques, ahí ho veuen vostès. La gent les obri, les salta, i ja no sabem qui balla millor, si la gent del mig o la gent de les vores. I és que, naturalment, en aquests carrers més estrets, la participació encara és més entusiasta. La comparsa El Pilar fent participar a la gent, i realment no fa falta fer massa esforços. En seguida estem ballant. La comparsa El Pilar, en aquesta magnífica disfressa que han presentat enguany, juntament amb els de l'any passat, una representació més dintre de lo que és la gran cavalcada del regne, amb la participació de la majoria de les comparses del Carnaval de Vinaròs. Música, color, aquí falta algo més de llum que el que teníem al carrer principal, però en definitiva el Carnaval es pot lluir per tot. Carrasco continua imparable en aquesta representació, en aquesta promoció del Carnaval vinaròsenc dintre de la capital de la comunitat. Carrasco guanyant-se els aplaudiments de la gent, fent-los vibrar, fent-los conèixer directament el que significa el Carnaval vinaròsenc. La comparsa pensat i fet, naturalment present aquí, a València, en aquesta gran cavalcada del regne. I qui no participa és perquè no vol. Si no, miren el portaestandard, fent participar la gent, al públic de València, que ahir el tenim, agolpant totes les voreres del llarg recorregut. Realment és que no puc dir una xifra perquè és que no la sé, però seran 30, 40, 50, 1.000, pues, ni idea, però moltíssima la gent que en marxa, com poden veure vostès,
estan seguint en directe el Carnaval vinarosenc en aquesta magnífica promoció que en aquests moments s'està fent a la capital de la comunitat. Oferint llangostins, oferint records del nostre poble. I novament tornem a la càmera número 1, el que és l'encapçalament del Carnaval, el que és l'encapçalament de la desfilada de la representació vinarosenca dintre d'aquesta magnífica cavalcada del regne, la comparsa Els Poals, ficant principi a la que és la representació vinarosenca. Suposem que en el moment que us arriba a tots vostès aquest esforç que ha fet Tele3 desplaçant-se fins a València per a poder enregistrar i oferir-los a tot el públic de Vinaròs aquesta, podríem dir, espectacle fora del nostre terreny, en un terreny una mica foraster, perquè València està bastant lluny de Vinaròs, però la promoció del Carnaval vinarosenc ho val tot. La promoció i la festa, perquè realment des del tren fins ara s'està disfrutant. Ja veurem si va tornar a Vinaròs, tornarem amb la mateixa, podríem dir, alegria que hem vingut al llarg d'aquests quilòmetres que ens separen de Vinaròs a València. Pràcticament això s'està a punt d'acabar, encara faltarà alguna que altra representació dels pobles que es donen pas en aquesta gran cavalcada del regne. Però podem dir, segons les apreciacions que hem pogut agafar del públic assistent, s'ha donat el cop, que és el que es pretendia. El Carnaval de Vinaròs ha donat el cop en aquesta gran cavalcada del regne. Un autèntic espectacle. Hem participat la gent, s'han guanyat els aplaudiments, s'ha guanyat d'alguna manera la simpatia del públic valencià. Les càmeres de Tele3 enregistraven per a tots vostès aquest magnífic espectacle. Juan Manuel Beltrán, Juan José Piñana, Joan Astasio, Teresa Gombau, desplaçats aquí, juntament amb qui es parla, per a poder enregistrar a tots vostès aquesta magnífica gran cavalcada del Carnaval. Del Carnaval, perquè en definitiva en aquests moments aquí a València crec que no es parla d'altra cosa. Des dels més xicotets als més grans oferint espectacle. Carnaval de Vinaròs a la capital. Lluint amb les llums de la nit. La comparsa de la Penya Barça. La magnífica disfressa de la Penya Barça. Ja pràcticament en el que és el final del recorregut d'aquesta gran cavalcada. Cal donar l'enhorabona a totes les comparses que han fet possible aquesta promoció, aquesta representació del Carnaval vinarosenc. L'esforç ha sigut important. S'han desplaçat amb tralls, amb carrosses aquí a la capital, però realment valia la pena. El Carnaval de Vinaròs, en directe, per fi, a València. Que cadascú s'apunta les medalles. Però aquí està. Al fin s'ha aconseguit i realment veurem el ressò que tinguin aquests propers dies. Quina festa més bonica, Carnaval, Carnestoltes se la mire d'ofegar. Quina festa més marxosa, Carnaval, tot lo món va d'alegria carregat. Verses molt bo, Carnaval, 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 Carnaval de Vinaròs.